Diuen que en el deliri de la paranoia un pot arribar a mirar la televisió o llegir la premsa o escoltar la ràdio i sentir que aquella notícia, veure que aquella notícia guarda una relació estreta amb la teva persona. I aquesta relació estreta et vincula de manera que doncs, com que t'apela, no? Que t'apela vol dir, no sé, parlen d'algú i aquest algú té el mateix nom que tu o té alguna cosa que et recorda la teva història, a la teva vida, a les teves experiències passades, amb la qual cosa la ment que vila i pensa molt ràpidament associa aquests esdeveniments a la teva persona i crea com un pensament de persecució, de complot, de confabulació en el que tu ets la persona víctima i ets la persona perseguida i ets la persona que en teoria perjudicada o això ja entraríem a les idees de perjudici que tu et perjudiquen o volen perjudicar, no? En relació a això jo vaig trobar que a l'època que jo vaig tenir per psicòtic el 1995 el cap de la Guàrdia Civil de llavors era un tal Luis Roldán, el cap de la Guàrdia Civil espanyola es deia Luis Roldán. Va haver un escàndol aquí a Espanya perquè aquest senyor van aparèixer unes fotos amb ell fent orgies amb altres dones i altra gent quan aquest home tenia un càrrec de la Guàrdia Civil. Aquest home venia de la Guàrdia Civil, no sé si de Navarra o no sé què, i va fer cap de la Guàrdia Civil de l'estat espanyol. I clar, va haver una temporada, no sé, als anys 90, 96, 98, 99, no sé quan va ser, en què aquest home el buscaven perquè havia estafat, havia gestionat molt malament la Guàrdia Civil i va desaparèixer, de cop el buscaven i va desaparèixer. I mentre el tio es pensava que estava fent vacances a Laos, en un país del sud-est asiàtic que es diu Laos, ell convençut que feia vacances allà, aquí a Espanya els mitjans de comunicació n'anaven plens anar buscant el Roldán i sus roldanitos, com dient sus roldanitos i els seus associats, com un tal Francisco Paesa que sortia de totes les quinieles que era un dels valedors d'aquest senyor, no? I clar, jo sabia la meva història amb la meva família, amb el meu avi, amb el meu tiet que havien sigut guàrdies civils i clar, aquest tio, bueno, el Roldán el van capturar allà a Laos, el van portar a Espanya, el van jutjar i se'n va anar a la presó. I fa un parell d'anys, l'any passat, no sé quan va ser, va morir a la presó de Saragossa i ningú se'n va enterar, el pobre home, un desgraciat. En qualsevol cas, quan van detenir, vaig jutjar en Roldán, la persona que va substituir en Roldán va ser en Ferran Cardenal, que era un senyor català. Ferran Cardenal va ser successor com a cap de la Guàrdia Civil de Luis Roldán. Ferran Cardenal, no? Un pot arribar a pensar Ferran Cardenal Richelieu o un cardenal qualsevol, no té per què ser aquest. En qualsevol cas, clar, jo he vist el judici del procés que van fer aquests independentistes, l'Oriol Junqueras, el Forn, el Rull, el Turull, la Carme Forcadell i tots aquests. Llavors va aparèixer un individu que es deia Daniel Baena, que resulta ser que aquest és un dels càrrecs de la Guàrdia Civil a Madrid. Daniel Baena. Daniel com jo, no? És igual. Però clar, això no tindria sentit si jo no hagués fet la formació obertament de lluita contra l'estigma, perquè, i us ho dic, intento explicar bé, perquè jo quan entro obertament
doncs ens ensenyen a fer sensibilització a estudiants de medicina, psicologia, de periodisme, etc. I començo a aprendre jocs de rol, perquè els jocs de rol fan situar l'estudiant en un context en el que doncs es va gestionar una situació en què es pot donar estigma per la mateixa dinàmica en la que es pot trobar un professional de la salut mental, un professional de medicina, de psiquiatria, de treball social, de periodisme, etc. No? I clar, dius, hòstia, de cop i volta estic fent jocs de rol i vaig a la Universitat Autònoma de Barcelona, vaig a la Universitat de Barcelona, a la de Lleida, a la Pompeu Fabra, a la de Vic, i de cop i volta vaig a diverses universitats i estic fent jocs de rol. Rol Dani, Roldan, i són Roldanitos. I aquesta associació d'idees és màgica i no té cap vincle aparent i tampoc no aparent, però clar, és quan un se li encén la bombeta i diu, hòstia, doncs mira, tot això tenia un sentit, no? Jo em dic Daniel Ferrer, hi va haver un successor de Luis Roldan i sus Roldanitos que es deia Ferran Cardenal, i actualment hi ha un director de Guàrdia Civil que es diu Daniel Baena, i jo m'he dedicat molt temps en els últims anys a fer sensibilització en universitats catalanes fent jocs de rol. Mare meva, l'estàs fent molt grossa, Dani, perquè realment l'associació d'idees és tan recurrent i com aquest exemple que us explico, tants d'altres que trobaríem en cadascú de vosaltres o persones que deliren una mica o que tenen paranoia o deliri de persecució, idees de prejudici, etc. I no obstant, jo estic aquí a casa i tan tranquil. I són reflexions i parlo en veu alta i somio en veu alta perquè, hòstia, somiar i expressar-se lliurement i amb llibertat doncs no fa cap mal. I tan sols això és una demostració de que ni tant deliri, ni tanta persecució, ni tantes idees de prejudici, ni tanta paranoia, perquè això és molt freqüent fins i tot a la vida quotidiana de qualsevol persona que no té deliris, que no té paranoia, que no té idees de prejudici o que no pensa en complots, confabulacions, etc. Llavors, jo volia exposar-ho precisament perquè fer aquesta reflexió i preguntar si algun dels que escolta, com escolta ara en aquest vídeo, s'ha trobat en una situació semblant en què associa idees d'un cantó a un altre i diu, ostres, això té a veure amb mi, què passa? M'estan intentant perjudicar, fer mal, o com deia Salinger, l'autor de El guardián en el campo de Centeno, més o menys deia així, aquest senyor deia, jo sóc un paranoic al revés, és a dir, jo penso que la gent fa complots, o sigui, confabula per ajudar-me i per estimar-me i per fer-me més feliç. Amb la qual cosa, doncs, ni tan delirants, ni tan paranoics, ni tan perjudicats, si en definitiva hi ha gent que fins i tot pot sortir-ne beneficiada. Llavors, és una reflexió que faig amb veu alta tan sols. Gràcies per arribar fins aquí. Si t'ha agradat aquest vídeo, clica que t'agrada. M'estimo a mi mateix igual que us estimo a vosaltres, i fins una altra.